Bona tarda, moltíssimes gràcies per estar tots i totes aquí. Abans de començar a fer una prèvia, ara comença la segona part d'aquest aniversari, d'aquesta festa d'aniversari, amb la taula amb els periodistes, que ara els presentarem. I abans, quan acabem, que ningú marxi, perquè enllaçarem aquesta taula amb una cloenda amb el Max, portaveu de l'organització, i la Janet, regidora i a partir de l'octubre presidenta del grup municipal, que ens faran la cloenda d'aquesta festa i ja passarem a la part més festiva, al ball i el que sorgeixi. Tots els que esteu avui aquí teniu o podeu tenir, si ho demaneu, un pòssit per formular les vostres preguntes que al final de la taula les podrem comentar amb els ponents, d'acord? Així que qui vulgui preguntar, que sàpiga que ho pot fer a través de les companyes, de l'Èlia i de la resta de companyes que tenim per aquí, amb l'Anna, la Mar i companyia. Fetes les prèvies, començo. Laura Aznar, Jordi Basté, Milagros Pérez Oliva, Ernest Folch, moltíssimes gràcies per estar avui aquí en aquesta festa d'aniversari. És un orgull tenir una taula de primer nivell, perquè avui és un dia en el que no volíem trobar-nos nosaltres mateixos amb nosaltres mateixos, sinó que també volíem que ens poséssiu davant del mirall, tenir un espai de debat, un espai de reflexió, que ens convidi a l'autocrítica per poder fer millor la nostra feina. I per tant, ara s'obre un parèntesi en aquesta celebració en la que volem debatre i sobretot que feu la crítica que creieu que heu de fer. Jo us demanaré ara un petit exercici de memòria. Ens remuntem ara fa 10 anys, al 2014, finals del 14, principis de 2015, en una Barcelona rebel, una Barcelona amb una gran efervescència de protestes veïnals i socials. Eren els anys post-15M, eren els anys també en què organitzacions com la PA ens ensenyaven a que les responsabilitats calia demanar-les a dalt i no a baix. I és en aquella Barcelona, hereva de les lluites veïnals, de la Rosa de Foc, en la que sorgeix Barcelona en Comú i que posteriorment guanya l'alcaldia de Barcelona el 2015, posant fi al breu parèntesi de la dreta a la ciutat de Barcelona amb l'alcalde Trias. Feia aquesta prèvia, aquest exercici de memòria, per introduir la primera pregunta, que és bàsicament com des del periodisme, on tampoc se'ns esperava, es va narrar aquella victòria i com des del periodisme es va rebre la novetat de que Barcelona en Comú estés a l'alcaldia de Barcelona. Si vols, Laura, comença tu mateixa. Hola, què tal? Bé, en primer lloc, moltíssimes gràcies per ser aquí i per haver-me convidat en aquesta taula, que com deies és de primeríssim nivell, amb tots els meus companys, els quals admiro molt i m'agrada molt poder compartir l'espai amb ells. Ara jo crec que t'hi referies i crec que el context en el qual sorgeix Barcelona en Comú és important. En aquell moment recordem que veníem d'uns anys en què Barcelona havia estat, com deies, Rosa de Foc, de les mobilitzacions del Pla Bolonya a l'any 2010, venim de Can Vies, veníem del 15M, veníem de la vaga general del 2012, per tant, jo crec que hi havia, en aquell moment, es vivia un clima bastant important d'impugnació del sistema de representació dels mitjans de comunicació, dels mitjans de comunicació, dels partits polítics tradicionals, però que no només eren contra aquesta impugnació, contra Convergència i Unió, que era el moment en què tenia l'alcaldia de Barcelona, sinó jo crec que també hi havia una impugnació de les lògiques representatives i del mateix PSC que havia governat a la ciutat durant molt de temps, no? I jo crec que tot això en aquell moment cristal·litza en bona part en Barcelona en Comú. Llavors, quan tot això passa, hi ha mitjans de comunicació que evidentment l'única referència que tenien en relació amb el que és aquest espai polític era la figura de Colau, i per tant, inicialment, grans mitjans de comunicació jo crec que van veure aquest projecte polític com un artefacte molt vinculat al que era la PA i els moviments socials, i crec que ho veien com una cosa estranya, alguns grans mitjans de comunicació, particularment els més mainstream, els més convencionals, no? Això va fer que alguns, crec, tinguessin una aproximació una mica escèptica, una mica condescendent i en alguns casos una mica negativa, sobretot
als grans mitjans. No? Justament jo crec perquè la lògica d'impugnació que representava Barcelona en Comú en aquell moment i que va saber connectar grans capes poblacionals, no?, amb un discurs que bàsicament anava al moll de l'os dels privilegis, dels lobbies que han governat i segueixen governant a l'ombra la ciutat, no?, feia també que hi hagués un rearmament de classe per part d'alguns mitjans de comunicació que entenien que en aquell moment havien de seguir preservant els privilegis del sector econòmic i del sector empresarial, no? Llavors, jo crec que aquells altres mitjans que s'escapaven una mica més de les lògiques del mainstream van entendre Barcelona en Comú com una escletxa d'oportunitat per transformar la institució i perquè per primera vegada s'entenia que un partit polític no anava a servir els interessos dels lobbies de poder, sinó que era la primera vegada que les bases, la societat organitzada, tenia una translació política en la institució. Per tant, crec que es va donar com aquest doble fenomen pels mitjans més instaurats o pels mitjans convencionals, els més grans, i aquells que representaven més el sector de les esquerres, que ho veien com que s'obria una escletxa d'oportunitat dins la institució quan creien que no hi havia hagut això mai abans a la ciutat de Barcelona. Merci, Laura. Si us sembla, ara fem en aquest ordre i després començarem al revés. Hola. Primer de tot, gràcies per estar aquí. Segona i molt important, treballo, però no vol dir que l'edifici on treballo, tot el que passa en aquell edifici treballo, pensi exactament igual com ha quedat demostrat, crec, en els últims anys. Amb algunes coses, i ho comentarem després, no estic d'acord, amb d'altres estic molt d'acord. Va passar una cosa fa 10 anys que efectivament va irrompre un moviment que venia, jo crec que d'un desgast... Espera, m'he de tirar enrere perquè si no tinc el meu aquí davant. Deia, ve d'un desgast important, que era un desgast de la política, una època en què... en el conjunt d'Espanya la gent començava a estar-ne... Hi havia un desprestigi de la política molt clara, que era aquesta bicefàlia permanent entre el PSOE i el PP, i a Catalunya passava a tres quarts del mateix amb el que era el binomi entre el PSC i Convergència i Unió. Aquí romp amb molta força uns moviments socials que jo crec que a partir, i crec que aquí he tingut molt a veure la PA, entren dins del que és el sistema... a partir de l'antisistema. I això, evidentment, els mitjans de comunicació, els més antics, els més convencionals, els més habituals, els hi resulta com a mínim un element aquí observar amb lupa. Si a més no forma part del que es considera un pla central del que és el mapa, això encara ho empitjora. Si a sobre la primera imatge que es fa més viral de la persona que liderarà això és la que finalment seria alcaldessa, disfressada d'abella, que és la fotografia que en aquell moment més es va fer formalitzar per presentar en societat la figura de l'Ada Colau, encara més motiu. Perquè segurament molts, la primera vegada que la vam conèixer, vam entendre que allò d'una abella no, i que en el fons aquella abella es va transformar al poc temps en un búfal, i aquell búfal jo crec que ha sigut la solució, però a la vegada també el problema, però això ja en parlarem més endavant. Però a la vegada, la construcció d'aquest espai va significar, això no s'ha de negar, un moviment sacsejador del tot el que acostuma a passar quan hi ha unes aigües tranquil·les. I és que va començar a haver-hi maregassa i forta maregassa per molta gent, per molts mitjans de comunicació i també la creació a partir de llavors de mitjans de comunicació en una època de digitalització de mitjans que crec que en el fons alguns d'ells, evidentment no parlo del Crític, han estat nocius també pel que ha significat l'evolució del moviment, no només aquest, sinó d'altres que s'han creat. Però això dels mitjans de comunicació també, Milagros, ja ho parlem més endavant. Hola. Gràcies per convidar-me. Aquest és el debat dels mitjans de comunicació, com diu en Basté, és llarg i podem parlar-ne molt. Sobre com recordem, és molt difícil parlar d'una cosa que heu viscut tots, i alguns de vosaltres des de dintre. Per tant, teniu vosaltres segurament molta més, una visió més propera que la que puguem tenir des de fora. Però crec que és interessant veure com es veia des de fora en aquell moment. I jo crec que, com ja s'ha dit també, veníem d'una llarguíssima fase d'ofensiva neoliberal. I hi havia un pensament pràcticament únic, dominant a tots els mitjans de comunicació.
Era el temps en el que veníem del temps en el que Fàtima Báñez estava desmantellant l'Estat, els drets laborals, en què els bancs no paraven d'emetre informes sobre que no serien sostenibles les pensions i per tant calia rebaixar les pensions i allargar la vida laboral, etc, etc. Estàvem immersos en un ordre que no estava qüestionat, perquè d'alguna manera en el joc bipartidista entre el PP i el PSOE en realitat era un joc que no impugnava en cap moment l'ordre central. I era, aquest ordre era l'hegemonia total del neoliberalisme. Per tant, és un moment en el que emergeix una esquerra que apareix com nova, jo després això ho impugnaré, és una esquerra que apareix com nova i que veu una oportunitat en aquell moment, després de la crisi del 2008, de les feroces retallades a Catalunya, del desmantellament, intens de desmantellament de l'estat del benestar, una esquerra que portava, doncs igual, tres dècades, dividida, enfrontada, barallada, mossegant-se uns als altres, perquè ningú era prou d'esquerres, no?, a vista d'uns altres, troben la necessitat d'agrupar-se i de plantejar una reacció, una organització capaç de desafiar aquell ordre establert que venia del neoliberalisme, que era un ordre considerat per tots els poders econòmics inimmutable. És a dir, quantes vegades en els mitjans de comunicació s'havia dit que no hi havia altra solució per moltes de les coses que després vam veure que sí que hi havia altres solucions o almenys altres maneres d'enfocar-ho, diríem, no? Per tant, és una força política que emergeix de la disgregació de l'esquerra i que, des del meu punt de vista, és l'emergència i l'arribada d'una nova generació que, gràcies a les places i al 15M, es troben amb la vella generació de lluitadors. I això és molt important, perquè en un primer moment va aparèixer tot el 15M com una cosa absolutament nova, però ràpidament van començar els periodistes a identificar que allà hi havia també els líders de Comissions de tota la vida i que allà hi havia els dirigents veïnals també de tota la vida, diríem, no? Llavors, aquesta simbiosi entre nous i vells activistes crec que va ser molt fructífera i és el que expressa la victòria d'Ada Colau, perquè només amb l'emergència de la generació jove tampoc hagués arribat a assumir les xifres que van acabar. Estàvem en una crisi del bipartidisme i jo crec que els mitjans de comunicació, en general, van reaccionar primer amb perplexitat i després amb por. La veritat és aquesta. Per què? Perquè els mitjans de comunicació van començar veient que a les places s'impugnava el bipartidisme, s'impugnava la transició i s'impugnava aquesta política conformista amb el dictat neoliberal i deien, quan venien els polítics, no nos representen, però va passar una cosa que no estàvem acostumats als mitjans de comunicació, que és que quan anàvem a les places ens rebien dient fora, no representeu la realitat, nosaltres també. Per tant, va haver-hi aquí un debat important sobre quin és el paper dels... Clar, en aquell moment s'identificava molt clarament que l'hegemonia d'aquest pensament neoliberal que havia arribat a dominar tot el pensament com a pensament únic se transmetia fonamentalment a través dels mitjans de comunicació. I eren els mitjans de comunicació els que legitimaven aquest tipus de missatge. Per tant, en un primer moment va haver-hi, jo recordo, la perplexitat que va provocar primer els 15M, òbviament, i després tota la política. Sobretot, a més, quan la política venia amb l'etiqueta de nova política que impugna les velles formes d'organització i de participació, després també podem parlar de com ha evolucionat això, però en aquell moment era realment molt trencador. I, per tant, crec que va ser percebut com un perill pels interessos econòmics de la ciutat. A més, estàvem en una ciutat que acabava de guanyar la dreta després de molts anys, la dreta de Convergència, després de molts anys, i que venien amb ganes de consolidar certes dinàmiques d'un model de ciutat
molt supeditat als interessos econòmics i al tipus de negocis que representa, doncs, l'expansió urbanística, l'expansió del turisme, etc, etc. Per tant, era un perill. Per què? Perquè portava un discurs completament nou que d'entrada xocava amb aquests interessos directament. Després ja veurem com que aquests interessos que estan representats en gran part en els mitjans de comunicació per cert estat d'opinió que posava en dubte tota la legitimitat d'aquests moviments, doncs després veurem que no només el combaten ideològicament, sinó que utilitzen altres eines, que no només la, diríem, la lluita de l'opinió. Però bueno, jo el moment, el que recordo d'aquell moment, i recordo molt particularment la perplexitat davant d'aquella escena d'Ada Colau travessant la plaça de Sant Jaume des de l'Ajuntament a la Generalitat, i com això era un terratrèmol, sincerament, un terratrèmol. Gràcies. Moltes gràcies, Jordi, moltes gràcies a tots. És un privilegi estar avui aquí amb els meus companys i amb tots vosaltres. Parlar l'últim sempre és el pitjor, perquè ja no queda res per dir. Per tant, no parlaré del context, intentaré completar algunes coses de les que han dit els meus companys. O sigui, jo ho resumiria en quatre grans sentiments, el que va passar en aquell moment. No? El primer i més important per a mi és la sorpresa. És que la sorpresa va ser tan gran que va ser també per una part de Barcelona en Comú i per la pròpia Ada. L'Ada, en un documental que ja deveu haver vist, que es diu Alcaldessa del Pau Faus, ella mateixa reconeix que no es va sentir guanyadora fins que la va trucar el Xavier Trias. O sigui, ella no va prendre consciència que havia guanyat les eleccions i que anava a ser alcaldessa fins al moment en què la truca Xavier Trias. I va ser una sorpresa enorme a tots els nivells. L'Ada, en aquell reportatge, també parla per mi d'un factor molt important, que és, i que el comentava ara el Jordi, no? Com es passa de l'activisme al poder, a més, amb un temps rècord. I aquesta transició, l'Ada la defineix en el documental dient és que, de fet, això era, en certa manera, arriba a dir, era una esquizofrènia. I jo crec que això també ha marcat, va marcar el principi, com a mínim, del seu mandat, que era com fer possible el somni, però des de l'altra banda. I això sempre és molt complicat. Per mi, el segon factor és el de la il·lusió. O sigui, jo també recordo que, des del punt de vista periodístic, nosaltres vam explicar que això havia provocat una gran il·lusió i una gran esperança a l'esquerra d'aquest país. De fet, en molts sectors va ser vist com l'esperança que hi hagués un altre Maragall conduït des de l'esquerra a la ciutat de Barcelona, i com un èxit el fet que s'havia aconseguit aglutinar en molt poc temps tot de forces diferents en aquella mateixa candidatura, en allò que es diu tantes vegades en política i es fa tan poques, que és la unitat. De fet, es va aconseguir una cosa tan difícil com la unitat dins d'aquest espai. El tercer sentiment, per mi, també és el que deia la Milagros, claríssim, és el de la por. El primer que provoca la pujada de l'Ada a l'alcaldia és por, una por profunda a la gent que està acostumada a governar, que estava tan tranquil·la i que no se li discutia l'statu quo. I de sobte hi ha gent que comença a pensar que podran canviar coses de veritat. I això genera de seguida uns anticossos que crec que això també, i ara ho parlarem, marcarà tot el mandat. I per últim, jo crec que en molts sectors, també el del periodisme, va provocar perplexitat. Primera, perquè no era esperat. Segon, perquè aquesta perplexitat, com he dit abans, arribava fins i tot a sectors de l'esquerra, sectors de la pròpia candidatura. I per mi hi ha un factor molt important, que és que l'Ada irromp quan el procés està en el seu punt àlgid i l'independentisme està eclosionant. L'Ada arriba al poder quan l'independentisme, sense fer res, aconsegueix de forma rutinària 2 milions de persones al carrer. Jo crec que això també desconcerta molt a l'independentisme, que creia que podia traduir en espais de poder aquella majoria tan clara que tenia almenys al carrer en aquell moment. I crec que a partir d'aquí es va començar a obrir una via
de, jo diria, de discrepància, de lluita pel poder, de malentesos, que això va anar evolucionant i que jo crec que a la llarga acabaria provocant una gran divisió entre l'independentisme i l'espai dels comuns. Gràcies a tots. La Mila ha parlat de les esquerres, en parlarem més endavant també de com està ara, no? Totes les esquerres, la divisió que hi ha en el context de la dreta. Us demanava fer aquest rememorar els inicis i ara fem un salt a l'actualitat, perquè no podríem no fer-ho parlant amb vosaltres avui, mencionar el que ha passat aquesta setmana, no? Amb l'anunci de l'ADA, de l'Ada Colau, que deixarà la regidoria de Barcelona en Comú, que deixarà de ser regidora. Això ens emplaça també a fer una reflexió del seu llegat també i del llegat de Barcelona en Comú com a organització a l'alcaldia, no? Per tant, el que m'agradaria, i començarem per tu, Ernest, i així ho anirem compensant, seràs tu l'última, Laura, amb un titular, amb una reflexió, amb una idea, com condensaríeu aquests 8 anys de transformació de la ciutat, de canvi d'agenda de la ciutat, de model de ciutat, de Colau i de Barcelona en Comú a l'alcaldia? A veure, jo crec que un llegat no es pot explicar amb una frase ni amb un minut, clarament per mi el govern d'Ada Colau per mi s'explica amb una paradoxa, que és que ella arriba al poder amb la marca de poder transformar tot l'accés a la vivenda de la ciutat de Barcelona, i es troba que aquesta és una qüestió molt complicada i al llarg del seu govern doncs li costa anar duent a terme allò que havia dit a la campanya electoral en aquests termes. I justament el que s'espera d'ella és allà on l'Ada troba més dificultats, entre altres coses perquè és una qüestió molt complicada, com hem vist i com estem veient ara, on hi ha molts interessos i on la transformació és molt difícil. I en canvi crec que se'n va, a partir de sobretot la segona part del seu govern, ella deixa el llegat més important, que és la transformació profunda de la mobilitat a Barcelona. I aquesta transformació de la mobilitat a Barcelona, crec que alguns ho hem dit, és gairebé una revolució, i com totes les revolucions, són mesures que molesten a molta gent, són mesures que agraden a bastanta gent, i és una transformació que en molts casos és difícil, en molts casos és impopular, però crec que a mesura que han anat passant els mesos, els anys, s'ha vist primer que internacionalment aquesta transformació s'ha valorat, des de premis a la ONU, a la UNESCO, articles a la premsa internacional, elogis al New York Times, etc. Segon, que moltes ciutats del món han copiat i s'han inspirat en Barcelona per fer aquesta transformació. I tercera, que jo crec que ningú pot negar que aquí és cap on va el món i que Barcelona en això, durant el mandat de l'Ada Colau, va ser absolutament pionera. I això és compatible amb que això va molestar a moltíssima gent. No? Està clar que esteu d'acord, no? Bueno, jo crec que, a veure, el llegat més important des del meu punt de vista és haver sabut canviar el marc de referència, la conversa, de què es parla. Això és més important que res, perquè moltes vegades les batalles polítiques, jo ho repeteixo constantment perquè sembla que és una cosa que costa d'entendre, les batalles polítiques no es guanyen o es perden quan es fa una votació al Congrés o al ple de l'Ajuntament. Comencen a guanyar-se o a perdre's en el moment que s'estableix el marc de discussió. Quines són les premisses de com discutim els problemes que volem resoldre. I des d'aquest punt de vista, veníem, com he dit abans, d'una hegemonia neoliberal molt important en la que tot s'hi val pel creixement. Bàsicament és això, tot s'hi val pel creixement.
I, de fet, teníem constantment titulars i arguments que deien això no es pot fer perquè es perdran tants llocs de treball. Això encara continua, diríem, aquest xantatge sobre els llocs de treball, etc. I, per tant, ella planteja un model de ciutat que és justament el contrari del que era la dinàmica. És a dir, hem de qüestionar tot allò que, encara que signifiqui creixement econòmic, no reverteix en millora social, en justícia social o, pitjor encara, reverteix en injustícia i reverteix en malestar per la població, perquè veníem d'una etapa en la que hi havia molt de dolor i molt de patiment per la crisi del 2008 que l'havien pagat els mateixos. Els que van entrar pobres a la crisi del 2008 en van sortir més pobres. I aquesta era una realitat incontrovertible. Totes les estadístiques ho diuen. I, a més, l'elevador social s'havia aturat i segueix aturat. I, per tant, aquí el tema de l'esperança era molt important. Tenir un discurs que generés esperança de canvi era molt important. Jo crec que això és el llegat. És a dir, la idea que en les places s'havia expressat com el sí se puede, o yes weekend, etc., etc., és aquesta idea de es pot impugnar el pensament dominant i, a més, hi ha alternatives. Sobre aquesta qüestió, jo penso que el llegat més important és que en aquests moments l'agenda política, la conversa pública, el debat públic sobre les ciutats ja és tots els temes que va plantejar la candidatura d'Ada Colau. Ara estem discutint del turisme, estem discutint dels actes massius, estem parlant de l'aire que respirem, hola, de com hola. Són els nens. Per exemple, eixos dels quals no s'havien qüestionat perquè afectaven a interessos econòmics qüestionar-los, com és el tema de la mobilitat, i aquí hem tingut amb el RAC un gran actor de resistència als canvis de mobilitat, doncs tot el tema de la contaminació i de la qualitat de l'aire, tot el tema de l'habitatge, l'habitatge social. Hem perdut més de 200.000 habitatges a Espanya construïts amb l'etiqueta d'habitatge social que al cap de 15 anys es podien vendre al mercat. Per tant, hem parlat d'habitatge. S'ha qüestionat el tema del turisme. La nostàlgia del verd. No n'havíem parlat mai. Les places dures, veníem de les places dures. I de cop ens adonem que tenim nostàlgia de verd i que necessitem verd perquè el canvi climàtic està aquí. No es parlava de les conseqüències del canvi climàtic a la ciutat i ara se'n parla. De fet, totes les ciutats estan parlant d'aquestes coses. No es parlava de la ciutat... Gràcies. Ah, doncs no, eh? Ara. No es parlava de la ciutat de les cures. Les cures era una cosa de les que en parlen quatre feministes i quatre dones, però no era un tema de ciutat, les cures, els vincles, les relacions, la vida de quotidiana, no? Bueno, és tots aquests temes que ara, si veieu, estan produint gran quantitat de pensament, hi ha una activitat acadèmica a l'entorn d'aquests temes molt nutritiva i llavors això s'ha de recollir políticament, però moltes vegades abans que es reculli políticament és important que hi hagi un pensament, que hagi elaborat polítiques o idees de que això és possible. Per tant, crec que aquest és un llegat més important. Qui ara vulgui canviar els paràmetres del debat va contra la història, perquè aquest no és un debat només de Barcelona. Barcelona s'ha posat al davant, però aquest és el debat que té París, que té Amsterdam, que té Viena, que tenen totes les ciutats importants estan tractant aquests problemes, perquè, a més, el futur és urbà i, per tant, tot passarà en les ciutats i la transformació de les ciutats és molt important. Així que canviar el contingut, el marc mental en el que estem pensant les ciutats, penso que és el més important. Una altra idea amb la que va venir amb força Ada Colau, aquí, en canvi, crec que no ha reeixit tant. Ella venia amb la idea de la nova política, de com fer nova política i, sobretot, com articular nous mecanismes de participació permanent de la ciutadania en la presa de decisions. I això, en aquests 8 anys, s'ha demostrat que és més difícil, bastant més difícil, de que al principi es pensava. I segurament aquesta qüestió, que té molt a veure també amb la força que pugui tenir les forces progressistes per després entomar una campanya electoral, per exemple, no? Doncs jo crec que això, el llegat aquest, que venia amb força, no s'ha acabat de materialitzar, perquè també entenc que és molt difícil,
que la participació no és tan fàcil i perquè vivim en una societat molt accelerada en el que tot canvia molt ràpidament i certs mecanismes de participació requereixen sobretot lentitud. I clar, tenir una participació lenta en una societat ràpida és una mica difícil, però bueno, més endavant podem parlar-ne. Però bueno, crec que el legat més important és el canvi de la conversa i del discurs general i del que és possible impugnar determinades polítiques. Com que crec que m'han portat per fer el to agre, faré una mica de to. No. Jo crec que Ada Colau ha fet una cosa... Aviam, primer de tot, vingui qui vingui, sempre diré el mateix perquè suposo que vosaltres l'estimeu molt, però si us l'estimeu molt, com a molt us l'estimareu tant com jo, que és que aquesta ciutat és la millor ciutat del món i així ho continuarà sent durant molts anys. Vingui qui vingui, mani qui mani. Això per d'entrada. No, ho dic perquè hi ha una altra cosa que m'ha hagut de patir tots aquests anys, des de fa molts anys, i aquests últims encara més, que dona la sensació que des del que es fa d'altres capitals de l'Estat, bàsicament una, acostuma a ser sempre superior. I el soroll que de les petites misèries en fem aquí, les fem aquí, però també fan sense la coneixença de 600 quilòmetres des d'allà. Cosa que nosaltres no podem fer tant perquè, evidentment, el mainstream del periodisme està a Madrid. Amb la qual cosa, quan passa alguna cosa a la capital de l'Estat, quan allà passa, la sensació aquesta de que aquí, de que allà no diuen gaire cosa del que succeeix, és obvi. El que ha passat avui amb el Bernabéu és un fet clar que en parlaran alguns mitjans, El País, per exemple, però molts mitjans de la capital de l'Estat, d'aquest tema segurament no se'n parlarà. Això d'una banda. D'una altra banda de les coses, és evident que quan l'Ada Colau arriba a l'Ajuntament de Barcelona, que trenca una manera de fer poc habitual, que és que apareix un moviment que fa que majoritàriament la gent confiï en ella, evidentment en tan poc temps el que fa és generar il·lusió. Però la il·lusió, evidentment, moltes vegades també crea molts interrogants. I després els interrogants venen errors, perquè allò que sempre has demanat és com fer una carta als Reis. I el que m'agrada molt, i sempre li agraeixo a l'Ada Colau, per ella ja sap el perquè, de que hi ha una cosa evident a la vida, que és que els que pensem que el Nadal hauria de començar el 1 de novembre i acabar el 30 d'agost, passa que la il·lusió de portar una criatura que demana una bicicleta i demana un cinexin i demana no sé què i en canvi li porten doncs, uns pantalons per jugar a futbol i un no sé què, doncs clar, la criatura diu, hòstia, vale, agraeixo molt això, però això no és el que havia passat. La il·lusió que genera de Colau a molts sectors de la ciutat i fins i tot del país, a mesura que passa el temps, tots, i fins i tot segurament molts de vosaltres, us pregunteu, això està molt bé, com? I quan entres, et comences a contestar coses que després amb un micròfon no pots dir. Jo ho dic, per exemple, coses positives, el que deia la Milagros i el que deia l'Ernest, crear el debat. L'Ada Colau ha generat el debat. El debat sobre el trànsit, el debat sobre els espais verds, un gran debat sobre el turisme. Ara tothom està parlant de turisme al món. La primera ciutat que va parlar de turisme, o de les primeres, va ser Barcelona. I aquí té molt a veure, l'Ada, molt. I el partit que governava. Tot això és obvi. Com? El problema és com. Clar, i aquí passen moltes coses. Com es fa? Ara comencen les coses agres. Per exemple, el trànsit. Jo això amb el Trias ja li vaig dir, i amb la Colau també, perquè el Trias també era d'aquests. Molt bé, voleu treure el cotxe de la ciutat, com ens ho fem? Tenim un sistema de rodalies que és que cada quart d'hora s'espatlla. No sé si hi ha algú aquí de Tarragona o de les Terres de l'Ebre, que segurament sí. El que els espera, el que us espera a partir del dia 30 de setembre és un calvari, perquè han d'haver-hi un túnel que han de reformar i, per tant, els que vinguin de Tarragona en tren han de parar a Sant Vicenç de Calders i a Sant Vicenç de Calders agafar un autobús o agafar un altre per fer un transbordo per agafar un tren.
Amb la qual cosa, treure el sistema de trànsit de la ciutat de Barcelona és complicadíssim. No és tan fàcil dir, bueno, doncs col·loquem aquí un semàfor, que jo dic que ha sigut un fracàs, que és l'alta entrada de Barcelona des del túnel de la Gran Via, i això és un problema concret. El debat hi és ja, i l'hem de fer, evidentment que tothom vol anar sense cotxe. Jo sóc el primer, amb l'Ernest me les he tingut moltes vegades. Jo vaig a treballar en transport públic a les 4 del matí, en una ciutat que continua sent fosca, això fa 20 anys que ho dic, a aquelles hores de la nit, a les 4 de la matinada. I transport públic vol dir o vaig amb taxi o vaig amb bicicleta. Per què? Perquè m'agrada i perquè crec que la bicicleta ha sigut... Si tu vas a Madrid no hi ha bicicleta. En canvi, te'n vas a París i hi ha bicicleta. Hi ha molt poca bicicleta a Madrid. Això està molt bé. I els circuits que s'han fet... Però jo no sóc dolent per dir que hi ha zones de Barcelona que hi ha un, que hi ha una, que hi ha un carril de bicicleta que és un desastre. O dir que jo no puc estar a favor de com es funciona en aquests moments el patinet a la ciutat de Barcelona. Per què? Perquè no, crec que hi ha una inseguretat per tothom amb el, tal com està gestionat ara el tema de les bicicletes, el tema de les, dels patinets a nivell de ciutat o a nivell de país. Això tenim un problema. És una manera de treure el trànsit? Home, esclar que és una manera de treure el trànsit, però primer, com ho fem? Com ho fem? El tema del turisme, com ho fem, lo del turisme? No és fàcil, el tema del turisme. No és fàcil. Tots som turistes. Tots som turistes, però com ho fem? Com ho fem? És a dir, sí, amb la regulació dels apartaments turístics, amb la regulació dels hotels, amb el que vulgueu. Però és un problema global. Ha estat als Jocs Olímpics de París. És que no es podia moure, no pagaran els Jocs Olímpics perquè els de París van marxar tots. Clar, era un problema de, bueno, és un problema que tenim a nivell global, cosa positiva, l'Ada Colau l'ha posat al mercat. És veritat, però la solució temps després és poca. Coses positives que diré ara. Jo crec que se n'ha parlat molt poc del gran paper que va tenir l'Ada Colau durant el Covid. Vam ser una ciutat exemplar. Exemplar. Amb el Covid, l'època del Covid va ser una ciutat exemplar. Ha apuntat sempre maneres amb una cosa, un altre gran debat, i ara tothom en parla. Fa 6 o 7 anys no en parlava ningú, que és el tema de la salut mental. L'Ada Colau hi ha posat forma aquí. Però aposta per serveis socials, evidentment. Evidentment. Tot això és evident que ho ha fet. Coses que a mi no... Per exemple, m'ho explicaran del dret, del revés, per dalt, per baix, m'és igual. No he acabat d'entendre mai que és el del Manuel Valls, però aquí ho deixo. I una altra cosa que crec que tampoc s'ha acabat solucionant i crec que si algun dia els regidors de l'Ajuntament de Barcelona en Comú, no només l'Ada Colau, però també l'Ada Colau, passessin per la màquina de la veritat, segurament dirien altres coses. Per exemple, el tema de la funció pública. Jo crec que el tema de la funció pública no s'ha resolt. Hi ha un problema amb la funció pública. Tenim un problema. No amb els treballadors, amb la funció pública, amb la manera com es gestiona la funció pública. I aquí crec que ella no ha pogut, però no ha pogut perquè, tornem al tema, com? Després hi ha un altre tema que no he acabat tampoc d'entendre mai, això que són dels dos mandats. I aquí ho podem debatre molt, no? És que els dos mandats, per què dos mandats en una ciutat on un recorregut poden ser de 16 anys, potser? Per què no? Si hi ha una votació que la gent vota, que la gent continuï, no, és que millor que siguin dos perquè, bueno, això és molt senzill. Això s'agafa a tots els regidors de l'Ajuntament o tots els diputats del Parlament o tots els diputats del Congrés i s'agafa, es fot tot el compte de béns que tinguin, totes les possessions que tinguin, es posa, es tanca i al cap de 4 anys ja es va mirant. No cal que tots els diaris publiquin si aquest senyor té un Porsche o aquesta senyora va en bicicleta però en canvi té 2 milions al banc. No cal mostrar-ho. Però sí que ell ha acabat amb 8 anys, podria haver seguit, podria haver tirat més endavant. Per què no? Que ara vindran uns altres que ho faran d'una manera diferent i després vindran uns altres. Estem parlant d'una ciutat on s'ha canviat un eix verd, que ara tornem a canviar, on ara canviarem vindrà un altre i dirà, bueno, ara aixecarem això, que és un cost públic econòmic bestial, però que a la vegada després té un altre cost públic de tirar-ho enrere. Clar, amb la qual cosa... I una altra de les coses... I vull acabar amb una cosa bona que sí que crec que s'ha de dir. Que és... No. Que és que ha estat molt honrada amb l'independentisme. Ella s'ha declarat que ella no és independentista, però ella, quan Artur Mas va tenir un problema, quan li van fer la querella pel 9-N,
o amb la tornada dels polítics que estaven a la presó, o amb la voluntat de que Puigdemont torni de l'exili, Ada Colau sempre ha estat allà. I això diu molt d'ella i del partit a qui representa. Però crec que amb coses, jo crec que en general, bueno, i després parlarem d'una altra cosa que em sembla que també és molt important, que és que la dreta sempre ha fet una cosa que és sempre, que és que tenen una, quan tenen un problema s'uneixen als interessos econòmics i fins i tot de vegades de classe. L'esquerra té aquest problema de l'atomització permanent i la gent quan veu atomitzacions fuig. I aquest ha sigut un problema no només de Barcelona en Comú, crec que ha estat un problema històric de l'esquerra. La dreta, quan hi ha, és molt militar, quan hi ha un problema apreten files. L'esquerra, quan hi ha un problema, fugen com gat escaldat, a separar-se, a dividir-se. I aquest crec que ha sigut un altre problema, perquè la gent al final no ha acabat d'entendre exactament cap a on anava aquesta esquerra. Bueno, jo crec que també vull aportar una perspectiva crítica respecte a aquests últims 8 anys. Crec que des d'una aproximació una mica diferent a la que tu plantejaves, però tot i així també em sembla interessant fer una perspectiva, una lectura crítica del que han suposat aquests 8 anys d'Ajuntament Transformador. En primer lloc, estic d'acord amb moltes de les coses que comentàveu i en particular m'interessava el que comentava la Milagros, perquè sí que és veritat que crec que un dels llegats dels comuns és haver situat en l'agenda moltes de les qüestions que mai abans hi havien aparegut. També penso que és important recordar que això no surt del no-res, és a dir, hi havia molta gent organitzada de base que estava situant aquests temes en el pla polític i crec que la virtut dels comuns és que en alguns moments han estat capaços de connectar aquesta lògica i portar-la a la institució. Crec que no havia passat mai abans i crec que això sí que és una de les parts més significatives del que ha representat la petjada dels comuns a Barcelona. Jo crec que Barcelona en Comú ha rebut, i crec que és una realitat objectiva difícilment impugnable, que ha rebut més marcatge que qualsevol altre partit que ha governat la ciutat, perquè sempre s'havia entès que aquests partits estaven creats per governar la ciutat. Crec que en el cas de Barcelona en Comú això no era així. No? Llavors, en certa forma, probablement per por a l'ofensiva política, econòmica, mediàtica i judicial que ha patit igualment Barcelona en Comú i que després en parlarem, no? Jo crec que aquesta lògica de subvertir la institució amb la qual s'havia presentat, sobretot en el primer mandat, crec que no sempre ha pogut o ha sabut o ha volgut fer-ho, no? I per mi, i això és la meva apreciació personal, el principal error estratègic dels comuns ha estat haver entès el Partit Socialista com un partit amb qui convenia aliar-se, perquè crec que això la incapacitat per poder impulsar realment un canvi o una gran transformació en l'Ajuntament. Bàsicament perquè crec que el model de ciutat del Partit Socialista és oposat, és contrari al model de ciutat que defensen els comuns i perquè penso que, a diferència dels comuns, el Partit Socialista sí que vol, té la voluntat manifesta de representar els interessos dels grans lobbies de poder de la ciutat i crec que els comuns no. I de fet crec que la voluntat de presentar-se a l'alcaldia era justament per lluitar-hi en contra. No? Per tant, crec que haver rebut en certa forma, haver entès el Partit Socialista com un aliat convenient, crec que ha impossibilitat certes perspectives de canvi i també haver relegat certes àrees molt estratègiques de l'Ajuntament de Barcelona, com pot ser la seguretat, en mans de persones com Albert Batlle, és difícil de comprendre des d'una perspectiva d'esquerres, no? Una persona que recordem que defensava el retorn assistit dels menors estrangers no acompanyats i una persona que es vanagloriava, no?, d'haver fet fora els manters del litoral. Després vaig amb una qüestió que vull dir-ho i crec que ho he defensat moltes vegades, que crec que no és atribuïble directament al govern d'Ada Colau i això em sembla important dir-ho. El que passa que sí que és veritat que molta gent quan veu el que li passa en el seu dia a dia i busca una responsabilitat institucional veia el govern dels comuns a l'Ajuntament de Barcelona i amb aquí parlo de l'habitatge i parlo del turisme. És cert
que les fluctuacions del mercat immobiliari i la crisi del lloguer no es pot atribuir a Barcelona en Comú ni a les polítiques d'Ada Colau. De fet, és una lògica producte de la globalització en la qual vivim i dels interessos especuladors de molts poders a l'ombra que governen fàcticament la ciutat. No és culpa, evidentment, d'Ada Colau, tampoc el turisme. De fet, en el primer govern de Barcelona en Comú ha estat la primera vegada que es va intentar fer de dic de contenció de la barra lliure que s'havien posat en el turisme a la ciutat de Barcelona. Tot i així, el que veu la gent és que les externalitats negatives del turisme els afecten al seu dia a dia, un canvi en la morfologia dels barris, un canvi dels serveis que s'oferien a París i que estan al final del servei d'aquesta activitat que és depredadora. Llavors, jo el que penso és que hi ha hagut molta gent que i molts mitjans de comunicació que han contribuït segurament a establir aquesta connexió, però la crisi de l'habitatge i la crisi del turisme, que no són atribuïbles al govern d'Ada Colau, hi ha gent que ha pensat que Ada Colau i el govern dels comuns no han sabut confrontar-les suficientment. I després, i acabo amb això, jo crec que és important estar sempre tenint en ment el servei de qui vols governar i des d'aquesta perspectiva i també des d'un lloc d'esquerres hi ha certes polítiques que són difícils de justificar i que han impulsat el govern dels comuns, sobretot si la lògica, com crec que és, no és governar per les elites sinó governar pel poble. Llavors crec que, per exemple, no només haver acceptat sinó haver rebut amb bombo i plateret esdeveniments com la Copa Amèrica, que és la regata dels rics, crec que costa molt d'explicar des d'una dimensió d'esquerres. Com sol passar, se'ns va acabant el temps i teníem moltes més coses per introduir. Sabeu que el públic està preparant també unes preguntes que jo d'aquí una estona us formularé. Esteu donant molts titulars, un titular de la tarda, sens dubte, és que Barcelona en Comú ha aplaudit Jordi Basté. Això no ho esperàvem i ha estat molt bé. Està molt bé que sigueu crítics, com ho esteu sent també. Ara us volíem comentar Guerra Bruta, Laufer, querelles, Barcelona en Comú en porta més de 20 arxivades, titulars que fan molt mal personal i polític als qui ho pateixen. Barcelona en Comú no és l'únic espai polític que ha rebut d'aquesta medicina. Evidentment, els partits independentistes, les esquerres, Pablo Iglesias, Irene Montero, Vicky Rossell, Mònica Oltra, la llista malauradament és molt llarga, però sí que m'agradaria reflexionar una mica des del periodisme què es pot fer per combatre això. Aquí hi ha quatre referents que feu bon periodisme i que no us heu alimentat d'aquestes fake news. Vull dir-ho, perquè també m'agrada dir-ho, Ada Colau explica per primer cop que deixarà l'alcaldia a Crític i no és casualitat, perquè crec que s'ha de premiar també el bon periodisme i per tant també està bé posar-ho en la diana. Insisteixo, com es pot combatre des del periodisme aquesta decadència, no?, de Laufer? Si voleu, comencem ara pel Jordi i ja després que agafi la paraula qui vulgui. Bueno. Aviam. Mira, jo crec que hi ha un problema que el primer problema que tenim els periodistes és que són periodistes. Aquest és un primer problema. Què vol dir això? Vol dir que moltes vegades quan tu dius una notícia, sí, per exemple, tu has dit una cosa que jo estaria d'acord ara, que el Crític és bon periodisme. Però evidentment, si tu te'n vas 400 metres cap allà i aquesta mateixa celebració es fa de qualsevol altre partit polític, hi hauria un altre periodista i hi hauria un altre presentador d'aquest acte que diria perquè aquest diari o aquest digital o aquesta tele o aquesta ràdio fa bon periodisme, és bon periodisme. Llavors, com que estem ara ja, jo sempre m'agrada parlar de la futbolització de la política, jo vinc del món de l'esport i no me n'emparedeixo. I espero que algun dia fins i tot pugui tornar. Però el que he vist és que el que no passava abans passa ara, que és que estem futbolitzant la política. O ets d'aquest o ets d'aquells. No hi ha matisos. Ara els que tenim dubtes en algunes coses, per incultura del tema, hi ha la pitjor paraula amb la qual et poden insultar, que és que ets un equidistant. O sigui, ara ets un equidistant. Ets un equidistant? Bueno, ets equidistant, és que no tinc ni punyetera idea del que esteu parlant. I tu dius, bueno, què ha passat durant els últims anys? Molts anys.
Quan tu dones notícia que el teu mitjà de comunicació, en general, no vull assenyalar cap diari, perquè segurament uns assenyalarien el grup on pertany, uns altres on hi ha la Milagros, uns altres on hi ha els digitals, altres, és igual. En general, quan hi ha algú que en el teu flabiol sona bé, aquella notícia la fas gran. Quan aquella notícia queda negada, queda trinxada al cap d'un temps, aquell mateix mitjà, en general, converteix aquella notícia en un breu. Això és terrible. És terrible per a la democràcia. Per què? Perquè, en el fons, ens hem posicionat o ens han fet posicionar. Per mi, per exemple, la Barcelona en Comú ha estat una de les principals víctimes de l'avenç més important que hem tingut des d'un punt de vista mediàtic en la democràcia putrefacta, que és Twitter. Sento dir-ho. Sento dir-ho. La xarxa ha estat tòxica. En general, em sap molt greu, perquè segurament ara aquí pot agafar algú i dir ho penja i em mataran, però com que habitualment, jo crec que els d'aquí ens maten habitualment, doncs ja no ve d'aquí. Llavors, hi ha un problema que és, jo estic segur, molt segur, de fet algun dia ho he parlat amb ella, que tot això, a l'Ada Colau, per posar el nom d'ella, tot això, ningú viu amb pell d'armadillo. Hi ha gent que tenim fills i tenim filles. I que, per sort, això de Twitter els sembla una marcianada de gent gran i boomer. Per sort. Perquè és que, si no, no voldrien sortir al carrer de la vergonya de que el seu pare o que de la seva mare veiessin el que li diuen. I hi ha una cosa que a mi em sembla encara més intolerant, no? Ara, amb el tema del Twitter, perquè crec que les principals víctimes han sigut precisament aquest tipus de partit, els que han vingut a canviar el sistema. I això són els més castigats, però ara, tenint en compte que ara estem entrant en una xarxa on hi ha un personatge com Elon Musk, però bueno, això no en parlarem. Ha arribat un moment on ens diuen que això va en el sou. I no. Ni en el contracte d'un periodista, ni en el contracte d'una alcaldessa, ni en el contracte d'un regidor posa que pot ser insultat per un grup de gent, que moltes vegades són grups de gent orquestrada des d'altres partits polítics, perquè això evidentment s'ha demostrat, i en alguns casos fins i tot des del propi partit polític, per llançar ronyes sobre qui valgui. I això, viure amb aquest món és molt complicat. És molt complicat. En el cas que ens ocupa, en el cas de Barcelona en Comú i concretament de l'Ada Colau, és veritat. I no podem fer altres coses que dir que amb això ha estat veritat. Com ha passat amb altres històries, també he de dir que amb altres partits polítics ha passat exactament igual, però no precisament tampoc de l'esquerra. Però sí que crec, i crec que no en som suficientment conscients, que les xarxes en general, i per què no dir-ho, alguns digitals també, han creat una mena de opinions que el que fan és posar en plana interrogativa la feina dels polítics. I això ha estat per mi incomprensible i intolerable. És veritat que l'esquerra també s'ha aprofitat d'això, però igualment crec que l'aparició d'allò que era tan d'esquerres com podia ser la democratització de l'opinió s'ha convertit en una pedra que ha caigut a la pròpia teulada i que fins i tot molts ara diuen, home, per a veure el que llegim, potser millor que tornem als mitjans convencionals, que potser ja veiem el que els hi sembla, però com a mínim comprem el diari, o escoltem la ràdio, o veiem la tele, però ja sabem de quin peu calça. Continuo jo? Sí. Jo crec que un dels problemes que ha patit Ada Colau particularment no té a veure només amb ella, sinó que és amb un canvi general de l'ecosistema polític. La política s'ha tornat un territori hostil, que va de huello de les persones, en molts casos, i que la pugna política comença moltes vegades intentant trencar o desprestigiar la imatge del líder d'una força política com una manera
d'erosionar les possibilitats electorals d'aquesta força política, i en aquest cas hem tingut molts exemples, des de la policia patriòtica en el cas de Catalunya, el cas de Mònica Oltra, el cas de... i el d'Ada Colau probablement sigui el més intens, perquè 20 querelles, quanta energia, no?, han gastat per intentar trencar la seva imatge. Quines característiques té aquest mecanisme? Aquest mecanisme busca, primer de tot, personificar l'atac. Necessiten personificar en un líder, a ser possible, perquè així traslladen tota la trencadura de la imatge que aconsegueixen, la traslladaran també a l'organització que representa aquest líder. Va haver-hi un moment que a Barcelona, si plovia era culpa de Colau, i si no plovia també era culpa de Colau. Això va ser una qüestió que era molt tremenda. I això, l'objectiu és trencar la imatge, trencar la credibilitat, trencar l'ascensió social que pugui tenir, la capacitat de generar opinió d'una persona que està qüestionada. Llavors aquí, per què és tan fàcil i per què es produeix això? A mi és el que em preocupa, veure quins són els mecanismes. Perquè tinc la impressió, i estic convençuda, de que el periodisme està una mica despullat davant de totes aquestes estratègies, perquè les veiem, les identifiquem. Sabem que està Aigües de Barcelona al darrere, sabem que hi ha el RAC al darrere d'aquests informes. Llavors, com podem anar aquí? Llavors aquí hi ha un problema, que és que hi ha uns estàndards del periodisme que venen dels mecanismes anglosaxons, el Joan sap molt bé de què parlo, que és allò de que el periodisme ha de contrastar, de que el periodisme... Bé, durant molts anys els periodistes van tenir com a criteri que una querella criminal no era notícia quan s'anunciava, sinó en el moment que l'admetia un jutge. Perquè enteníem que un bon funcionament de la justícia portaria a que si hi havia indicis, doncs s'admetria la querella. I per tant, quan una querella s'admetia, és perquè hi havia indicis. I hi havia, d'alguna manera, el control de qualitat del funcionament de la justícia. Ja fa molts anys que aquest mecanisme s'ha trencat totalment. Des del moment que es polititza la justícia i es judicialitza la política, aquest mecanisme es perverteix. Per tant, aquest ja no passa, ja no és un criteri. Quan és notícia una querella? Ara, quan és notícia una querella? No, quan l'anuncien. Quan l'anuncien. Clar, quan l'anuncien. I quan la posen, torna a ser notícia. I quan el fiscal informa, torna a ser notícia. I quan la defensa fa, torna a ser notícia. I això és una garantia de titular. Cada 3 setmanes hi ha un titular. Llavors, el periodisme pot fer investigació, i ho hem vist, pot fer investigació, però la investigació que pugui fer un mitjà queda subsumida immediatament en la inèrcia dels mitjans en general. No serveix de res, o de poc serveix, sí, una miqueta, però reconeix que aquí fracassem estrepitosament, no? És a dir, el problema és que quan tu engegues, és a dir, la finalitat d'utilitzar el sistema judicial per portar a terme els atacs polítics i l'erosió deliberada de les imatges d'un polític no és per casualitat, perquè si fessin una roda de premsa, pots pensar, si Aguas de Barcelona té alguna cosa a dir, pues que faci una roda de premsa i ho digui, oi? Ja li donarem un titular. El senyor, el president d'Aigües de Barcelona, diu que això de la municipalització de l'aigua és el que sigui. Però això no té tanta força. Com? El mecanisme que s'obre quan es posen les querelles, que és, tens el sistema judicial com a garant del titular. No hi ha pràcticament oposició. Tens, a més,
l'avantatge d'un sistema judicial terriblement lent, que pot arribar a la conclusió de que ha d'arxivar una causa 5 anys després de que s'ha presentat. I per tant ha donat 5 anys d'oportunitat d'erosió de la persona que és víctima d'aquesta querella. Si ho fas a través d'un mecanisme de querella i a través dels tribunals, garanteixes una cobertura homogènea que té la coartada de la informació de tribunals per poder-se esplaiar, continuar i repetir i repetir. I tots sabem que les batalles ideològiques en aquests moments són, es aconsegueixen a base de repetir, perquè hi ha la creença, hi ha la pràctica de que a través del relat es pot modificar la realitat. I per tant, això forma part de la construcció d'un relat determinat que inclou l'erosió de determinades figures polítiques, però també la deslegitimació de determinats plantejaments polítics. I això no ho fa el poder econòmic que té interessos directes en aquesta erosió d'aquesta imatge, sinó que busca el mecanisme que li dona cobertura. I nosaltres, els mitjans, no hem sigut capaços de sostreure'ns. I quan algun mitjà ha pogut fer una investigació més profunda i dir, no, mireu, és que en l'adreça que presenten aquesta querella, curiosament ja hi fem tota una investigació, es perd. Perquè és un mitjà. I perquè la força no ve d'un mitjà, la força ve de la repetició del mateix titular que surt dels jutjats, a més moltes vegades amb informes policials filtrats o fiscals filtrats, i és la repetició. I sembla que si tots parlen del mateix en els mateixos termes, allò és una veritat incontrovertible. I d'aquí a 10 anys, quan l'arxivin, quin mitjà es contradirà a si mateix d'haver publicat notícia darrere notícia, 4 columnes, Colau imputada, Colau imputada, Colau imputada? En tot cas serà una i petita. I malauradament, quan no és notícia la querella que ara ve mai, o com a mínim no és portada, és quan s'arxiva, que acaba sent un breu petitet o una fe d'errades allà que no es veu i que per tant el mal ja està fet i no serveix per res. Ernest, i després Laura, i passem a les preguntes del públic. No, per agafar el fil de la Milagros i no aprofundir en coses que ja heu dit i estic molt d'acord, jo crec que la conseqüència d'això que estaves dient, Milagros, és que els qui hem de fer autocrítica en aquest punt som els mitjans. Perquè... Perquè, clar, resulta que com tu has explicat molt bé, la finalitat de la querella no és la querella. La finalitat de la querella és que l'expliquem. I va i l'expliquem. En el cas de l'Ada Colau, jo crec que, a més, cal explicar, ja ho sabeu vosaltres, però cal repetir-ho, que totes han estat arxivades. Totes han estat arxivades. Llavors, jo crec que quan tu parlaves abans, Jordi, de guerra bruta, evidentment la guerra bruta és Aigües de Barcelona, però la guerra bruta jo crec que té, diguem-ne, dues vessants molt importants. La primera, evidentment, els lobbies i les empreses que no volien que Ada Colau governés. I a mi una de les coses que em crida l'atenció és, comparat amb el període en què governava Ada Colau, ara de sobte no hi ha manifestos del RAC, no hi ha...
No llegim, no els sé trobar, comunicats de Foment del Treball, queixant-se de no sé quin carrer peatonal. No ho llegim, tot això. I això per mi és una reflexió molt important i és una pregunta que em faig de veritat. Per què no estem llegint totes aquestes coses? El segon punt, per mi, molt important d'aquesta guerra bruta, i l'apuntava abans el Jordi Basté, i això no és una víctima exclusiva a la de Colau, sinó que a vegades també en som els periodistes d'això, són les xarxes i aquesta claveguera putrefacta que és propietat d'Elon Musk i que potser tots haurem de fer la reflexió, nosaltres el primer, que què hi fem en aquesta xarxa donant-li clics i donant-li diners a aquest senyor. Aquí també em faig la pregunta, com és que des de que governa el PSC ja no circulen fotos de contenidors, de rates? No, i jo em faig aquesta pregunta de veritat. Segurament perquè qui promocionava aquestes fotos eren els mateixos que han posat la querella, i segurament perquè, com abans apuntava la Milagros, l'ambient és totalment diferent. No? També em pregunto com és possible que un exarquitecte en cap d'aquesta ciutat en el seu moment posés una querella perquè un carrer s'ha fet peatonal com el de Consell de Cent. Perquè fem un carrer peatonal, un arquitecte en cap, que per cert ara està anant a fer una rèplica de Barcelona a Uzbekistan. Jo crec que tot això ens ha de portar a la reflexió, finalment, de quin és el nostre paper recolzant aquests comunicats, aquestes querelles i l'eco que en fem, perquè tots sabem que mai li donem la mateixa repercussió al moment de l'anunci a la querella que al moment en què aquesta querella s'arxiva. I això ens ha de portar tots a una profunda reflexió. Sí, jo estic molt d'acord amb el que plantegen els companys i m'agafo al que deia l'Ernest, de que els mitjans de comunicació hem de fer autocrítica de com hem tractat certes coses, perquè jo certament crec que hi ha alguns que han fet seguidisme del que jo qualificaria directament de violència política contra Ada Colau, i no només. O sigui, no només contra Ada Colau, això ho hem vist amb altres figures de l'independentisme i de les esquerres a Catalunya, a Barcelona i a l'Estat espanyol. I jo crec que bona part d'això s'explica per pura misogínia, per pur classisme, i que hi ha hagut una voluntat d'anar contra dones per ser independentistes, per ser d'esquerres o pel simple fet de ser dones, o per les tres coses. Llavors, també penso que hauríem de fer autocrítica perquè hi ha hagut alguns mitjans que crec que han volgut activament contribuir a generar segons quins corrents d'opinió quan han volgut situar el focus informatiu destinant també hores i hores de tertúlies a grans hitazos, que els podria resumir aquests últims, sobretot els últims 4 anys, però jo crec que ens podem extendre més enllà, que són 3 grans hitazos que es podrien resumir amb la qüestió de la inseguretat, la qüestió de la neteja i la qüestió de les ocupacions. Que jo crec que s'ha seguit molt, s'ha ficat molt el focus informatiu en això, i hores de tertúlia, de cop la inseguretat eren els robatoris de turistes que portaven rellotges de 45.000 euros, mai es va conceptualitzar la inseguretat com que existeixi Cerberus a la nostra ciutat, que existeixi Blackstone a la nostra ciutat i que fotin fora centenars de milers de famílies cada dia. Llavors, en la pròpia conceptualització de la inseguretat en els mitjans de comunicació, crec que hi ha un biaix ideològic evident i que això s'utilitzava bàsicament per desgastar el govern dels comuns. Penso que la qüestió de la neteja també ha seguit aquesta mateixa lògica. Tant feia que s'haguessin invertit més recursos en neteja, perquè les fotos, com deia l'Ernest, de contenidors, eren una forma també de desacreditar la política dels comuns. I per últim, les ocupacions, que tant fa que surtin dades de la Conselleria d'Interior dient que el 98% de les ocupacions es produeixen
habitatge en pisos buits. Tant fa que hi hagin dades de l'Ajuntament de Barcelona que es digui que un de cada, que tres de cada quatre es produeixen en pisos de grans fons de voltors i de grans tenidors, tant fa, perquè lo important era entaforar-li el micro a la senyora Maria que anava a comprar el pa i li havien ocupat el pis, quan tots sabem que això era mentida i que perseguien la voluntat política d'intentar un desgast del govern municipal. Llavors, i evidentment de posar el focus sempre contra els més vulnerables i no contra els poders fàctics. No? Jo crec que tot això genera clics, genera visites, genera audiència, però em sembla molt d'una gran i flagrant irresponsabilitat periodística contribuir de forma crítica en molts casos a aquestes bombolles d'opinió. I també crec, i acabo amb això, que és important, ja no només per Ada Colau, sinó per qualsevol Ada Colau i els comuns, sinó per qualsevol projecte polític que tingui la voluntat manifesta de no representar els interessos dels lobbies de poder, que és començar a parlar de l'Aufer, de totes dels grans capitals, dels recursos jurídics i econòmics que tenen bàsicament per desplegar una acció judicial i política en contra de tothom que vulgui contradir o que pugui posar en entredit els seus beneficis astronòmics i que puguin d'aquesta forma veure amenaçats els seus privilegis. Crec que és important començar-ho a fer també des d'una perspectiva mediàtica. Ara que dius això, Laura, m'agradaria destacar un treball que està fent un company, que és el Toret, que ha analitzat 150.000 notícies sobre els comuns i que aviat veurà la llum i que analitza aquest Laufer de forma científica i que serà molt interessant. M'ho he deixat de dir-ho i volia mencionar-ho perquè crec que cal posar-hi ciència i cal posar-hi mètode per poder també tenir més elements per combatre-ho. Estem ja en el bloc en què les preguntes que us faré són les que han formulat el públic que ens acompanya. Hem parlat molt de passat i de present, no hem parlat gaire de futur. I aprofito que una de les preguntes està molt lligada amb el que també us volia demanar abans, que és com veieu el futur de l'espai polític de Barcelona en Comú i particularment si veieu Barcelona en Comú en disposició de guanyar l'alcaldia, de recuperar l'alcaldia el 2027 properament. Joder, pregunta aquesta. Ràpid, jo la contesto molt ràpid. Depèn de com ho faci el PSC, perquè aquest és un país, una ciutat de continuïtat i veurem què pot fer el PSC. És una ciutat d'esquerres, llevat d'un petit espai que va haver-hi, per tant, la posició que pugui ser és. Segona, jo crec que aquí hi ha fans i militants, en general. No, ho dic per un motiu que m'entendreu molt ràpid. S'ha d'endreçar. De cara a la gent, Barcelona en Comú forma part d'un món que hi ha. Ja ho sé que no teniu res a veure, jo ho sé, però la gent que hi ha aquí fora, que ara està passejant pel carrer, que us ha de votar, veu que hi ha aquí Comuns, Barcelona en Comú, Sumar, Podem Barcelona, i llavors la gent està perduda, és així, està, i això s'ha d'endreçar. Com? No ho sé, perquè això la dreta en general no ho fa, ho fa d'altres maneres, segurament d'una manera més sanguinària, però en canvi aquí la sensació que hi ha a la gent és de com a mínim de desordre i s'ha d'endreçar. I després molta gent diu, bueno, que l'Ada Colau digui el que ha de fer. Bueno, jo tampoc ho crec gaire perquè ara em fèieu recordar el que va passar quan es va crear fa 10 anys Barcelona en Comú, i la veritat és que jo no me'n recordava. No me'n recordo del que vaig fer abans d'ahir. Per tant, si l'Ada Colau ho decideix, que li diguin a la Kamala Harris, que ho va decidir fa un quart d'hora i que probablement, i esperem, serà la pròxima presidenta dels Estats Units. Per tant, a poc a poc, bona lletra, endreçar, mirar i la perspectiva, com tot en aquesta vida, de que ja veurem què passarà. A poc a poc i bona lletra, tu. Per estirar uns quants fils del Jordi, el primer és que jo crec que Barcelona és una ciutat profundament d'esquerres. És profundament d'esquerres i, per tant, hi haurà sempre una oportunitat per Barcelona en Comú. El que passa que, com diu el Jordi, haurà de buscar el seu espai respecte al PSC. Tens raó, Jordi, que l'esquerra, desgraciadament, aquí i a tot arreu, tendeix sempre a la desunió, probablement perquè, com qualsevol moviment
que vol transformar la societat i intenta coses difícils, doncs tot això fomenta la desunió. Li ha passat a l'independentisme. L'independentisme està intentant una cosa molt difícil i quan intentes coses, diguem, que freguen l'utopia, doncs necessàriament la unitat sempre és més difícil, perquè la dreta, de fet, el que vol és conservar les coses i, per tant, quan tu vols conservar les coses, diguem-ne, la unitat és més fàcil. Jo estic totalment d'acord amb el que ha dit el Jordi. Al carrer hi ha confusió i aquest espai, la meva opinió, és que ha de buscar la manera com sigui d'unir-se, la manera com sigui de restablir els ponts amb Podemos, amb Sumar, amb tot. O senzillament crear marca. Sí. Si no fa falta reunir-se amb ningú si no t'hi portes bé. El que no pots fer és ganivetar-te en públic, perquè si un amic ha deixat de ser amic, difícilment tornarà a ser. Per tant, fer marca. Sí, si és molt important fer marca. Sí. Bueno. Jo crec que les dues coses són compatibles. Jordi, si has deixat de ser amic, sempre pots tornar a ser amic, a més a més. I crec, a més a més, que aquest espai té un problema molt gran en aquests moments, no sé si us agradarà sentir-ho o no, amb Pedro Sánchez. És a dir, crec que Pedro Sánchez en aquests moments és una força molt poderosa, centrifugadora i per vosaltres perillosa, tot i que crec que és un polític que ha fet coses, al meu entendre, que són valentes i que estan molt bé, però que clarament a Madrid i Holanda Díaz i Sumar s'estan quedant sense espai. Llavors, crec que Barcelona en Comú, amb tota aquesta dinàmica, també depèn del que passi a Madrid. És a dir, jo crec que a Madrid és necessari que Sumar i Podemos es tornin a posar d'acord i torni a haver aquesta sensació, com deia el Jordi, que l'esquerra actua d'una manera unitària. Has fet una pregunta que requeriria una bola de cristal i és el que no tenim, no? La bola de cristal. A veure, si les últimes eleccions va haver-hi 300 vots de diferència i anem a mirar l'enquesta de valors de Barcelona, podríem pensar que reeditar l'alcaldia no pot ser, un objectiu viable. Per què? Perquè és veritat, aquesta és una ciutat molt progressista, radicalment progressista, més que la seva política. Les opinions de la gent, quan s'expressen en termes de preferències, valors, etc., si analitzeu les enquestes, veureu que les opinions són bastant d'esquerres. Una altra cosa és com la gent que pensa d'esquerres i progressista canalitza aquestes preferències i si la deposita en una força política o en una altra. I des d'aquest punt de vista, òbviament, jo us podria dir no, ho teniu molt bé, no sé què. No. No és tan fàcil. No és tan fàcil perquè ho hem vist. Primer, hi ha una ofensiva de la dreta brutal que està utilitzant mecanismes de discurs antisistema. S'han canviat les tornes. Ara l'antisistema són la ultradreta, que és la que recull el descontentament dels que estan més fotuts. I llavors l'esquerra hem de tenir l'ingrat paper de conservar l'estat de benestar, conservar el sistema educatiu, conservar el sistema públic universal, que no se'l privatitzin, conservar el que hem aconseguit amb l'espírit del 45 que deia el Ken Loach. No? És a dir, fer un discurs de conservar i millorar i de més justícia social en un moment en què la competència no ens ve per l'esquerra, sinó que ens ve per la dreta, hem d'anar molt al tanto com articulem el discurs. Molt al tanto. I no equivocar-nos d'enemic.
I a mi això em sembla el gran perill que hi ha. ¿Vale? I és veritat que Pedro Sánchez és una competència. Entre altres coses, Pedro Sánchez ha salvat el PSOE perquè ha sabut podemitzar-lo una mica. Cosa que no han sabut fer ni els socialistes francesos, ni els socialistes italians, ni aquí fins ara, però ara ho faran, no et preocupis. Bueno, no, jo en això no vull dir una cosa. Vull dir una cosa. Per una persona que sigui d'esquerres, que genuïnament vulgui el progrés de les classes més desfavorides i que vulgui canviar les coses, ha d'entendre que no les pot canviar sol ningú. Ningú pot canviar-les sol. I que feina tindrem que anant amb els que també són adversaris electorals, entre tots puguem fer alguna cosa. Per tant, cuidado, aquí l'equilibri és molt difícil. Jo entenc que això és molt difícil. L'equilibri de fer un discurs que marqui clarament quins són els ideals, els objectius d'una força política i que al mateix temps doni esperança i que al mateix temps, per mi és tan important com tot l'anterior, llanci el missatge de que és possible, perquè la gent, si percep que una cosa és utòpica i no és possible, li agradarà molt, però a l'hora de buscar, de votar, anirà a buscar aquell que sí que representa una possibilitat de realització, encara que sigui menys pura, menys ambiciosa, menys el que sigui. Per tant, aquí un discurs, diríem, de confrontació permanent amb les altres esquerres, les que siguin, a València seran uns, al País Basc seran unes altres, aquí seran unes altres, ho trobo perillosíssim. Dividir i criticar dins del bloc de l'esquerra va en perjudici de tota l'esquerra, també de l'esquerra que ho planteja. Per tant, s'ha de marcar els objectius, jo crec que és important saber cap a on es vol anar, però cuidado amb el negativisme. El negativisme és el pitjor. Amb el negativisme no anem enlloc. Amb la bronca no anem enlloc. Amb les males cares no anem enlloc. Jo crec que en aquests moments la gran confrontació ideològica passa per una confrontació sentimental. I aquesta confrontació sentimental és l'esperança contra la por. Hem de generar esperança i hem de combatre la por. La por que aprofita la ultradreta. Bueno, no sé si hi ha possibilitats, però fàcil no és. Sí, jo en la línia del que plantejaven els meus companys crec que realment estem vivint i viurem encara amb més intensitat una ofensiva reaccionària per part de l'extrema dreta, que té aquesta virtut que deia la Milagros, de semblar que una cosa, de vendre com a una cosa contracultural, valors que són profundament reaccionaris i que van en contra dels drets i llibertats que ens pensàvem que estan consolidats i que mica en mica veiem que no i que els hem de batallar cada dia. Passa que aquesta aliança no és fàcil, entre altres coses, perquè plantejar una aliança amb partits que defensen la llei d'estrangeria, en partits que defensen el retorn assistit dels menors estrangers no acompanyats o en partits que no volen acollir 200 persones perquè turisme, a vegades és una miqueta complicat. Per tant, jo crec que hauríem de tenir, la contra s'hauria de tenir molt clara i veure, identificar qui és bé l'enemic i no comprar tampoc segons quins discursos que justament l'ajuden a alimentar aquesta opció política. Llavors, en relació amb el que passarà dintre de 4 anys, que no tinc ni idea, però jo crec que un dels reptes que hauria de tenir segurament els comuns per intentar tornar a representar sectors amplis de la població, que si tu escrutes com han anat els últims resultats electorals, veus que bona part de les classes populars tornen a votar el Partit Socialista perquè consideren segurament que els comuns no representen res de massa diferent a dia d'avui, jo crec que és important distingir-se del Partit Socialista, fer política de perfil propi i diferent al que fa el Partit Socialista i sortir d'aquesta subalternitat respecte al PSC, no? És a dir, deixar d'interpretar-lo com un partit progressista quan el seu model per Barcelona és el mateix que defensa Xavier Trias. I crec que és important plantejar polítiques transformadores una altra vegada
i explicar d'una forma valenta i honesta quins són els límits amb els que s'ha topat segurament el govern a l'hora d'impulsar-les, no? Perquè crec que ha faltat valentia, honestedat i transparència en aquest sentit. No explicar millor els límits, ser més honest en això i teixir aliances, però amb aliances amb sectors d'esquerres que tinguin la defensa dels drets humans per bandera, jo crec. Hauríem d'acabar ara, però si entre tots ens podem comprometre que aquesta última sigui d'un minut, ho podem tancar en 5 minuts. El públic demana, bueno, el públic, algú del públic, no sé si tothom ho vol demanar, que destaquem un error dels comuns en aquests anys d'existència, d'alcaldia i d'existència. Com que ho heu dit bastant, però es tracta de fer... Sí, no és la millor manera d'acabar, però hem dit que volíem fer autocrítica, no? Hem dit que volíem fer autocrítica i després ja tiraran cap amunt. Aleshores, si voleu mencionar aquest error, amb el temps que breu que pugui ser. Vinga. Bueno, començo. La Copa Amèrica. Vinga, supera-ho, Ernest. No ho superaré, la Laura. No, jo tinc clar que per mi el gran problema dels comuns i de l'ADA durant el seu mandat és que no han tingut qui els defensi. I és l'error i no han tingut qui els defensi i en aquest sentit l'ADA i els comuns han estat molt sols defensant les seves idees i trobant veus diguem-ne afins a ells, diguem-ne, no? I per tant crec que això per mi ha estat un error greu, perquè jo crec que això s'hauria pogut treballar millor. Bueno, si s'ha de dir un error, jo diria, en alguns moments s'ha donat la impressió de que les tasques de governança eren tan absorbents i anaven tan justos, anava tan just per estar a tots els reptes que hi havia, que llavors es descuidava una cosa que és molt important en l'esquerra, que és tenir organització. I jo crec que el tema de fer organització, fer cantera, fer pensament, fer canals de distribuir el pensament, fer debat, tot això és molt important. A mi em tocaria dir la bona, doncs, no? No, jo diria... Per mi, una cosa dolenta que ha sigut bona i una cosa que ha sigut bona que ha sigut la força dolenta, que és la mateixa, que és que Ada Colau és tan bèstia que la sensació és que tot girava al voltant d'Ada Colau. I això ha sigut cosa per molta gent molt dolenta i en canvi per si cosa molt bona. I el segon error és haver-me convidat avui aquí a mi. és broma. Gràcies. Havia generat molta expectativa la teva presència aquí, Jordi, però crec que ha anat molt bé. Moltes gràcies, Laura, Jordi, Milagros, Ernest. Ens en portem molts deures i molts aprenentatges. I ara que ningú marxi, perquè farem una cloenda d'aquest aniversari abans de passar a la part més festiva, que és la que tots esteu esperant, amb la regidora Janet Sanz, a partir de l'octubre presidenta del grup municipal, i amb el portaveu de l'organització, Max Kanner. Moltes gràcies a tots i totes.